La parròquia de Moià va celebrar aquest dissabte el Via Crucis dels infants, una activitat de pregària protagonitzada pels nens i nenes de catequesi. Acompanyats pels seus pares i catequistes, els infants van recórrer les diferents estacions del Via Crucis en un ambient de recolliment i participació. La celebració es va adaptar especialment a la seva edat, amb un llenguatge senzill i moments breus de lectura, pregària i cants, perquè els més petits poguessin comprendre millor el camí de Jesús cap a la creu. Els mateixos nens i nenes van tenir un paper protagonista, van llegir pregàries, van participar en els cants i van ajudar a guiar les estacions. La presència de famílies i catequistes va convertir l'acte en una experiència compartida, on grans i petits van viure junts aquest moment de preparació cap a la Pasqua. Amb iniciatives com aquesta, la parròquia busca apropar als infants el significat de la passió de Jesús i sembrar en ells una fe que es visqui també en família i en comunitat.